Nosaltres, Taradell.com, a banda de ser una eina d'informació per tot el poble, el que és referent a nivell de comissió, doncs ha estat una plataforma on poder sempre donar a conèixer totes les activitats que es fan per la festa, tant siguin noves com les que ja hem anat fent, i una bona manera perquè tota la gent del poble a través del web pugui saber què fa la comissió. Una entitat està moltes hores preparant la festa, no? Durant l'any, i moltes activitats, i crec que el ciutadà de Taradell avui en dia, l'únic punt informatiu que té a Taradell avui en dia és el blog, no? Realment, doncs, per nosaltres és molt important. Tu saps molt bé que qualsevol notícia que genera els Tonis és important, és la primera cosa perquè arribi tot el ciutadà de Taradell. Per tant, doncs, nosaltres crec que és el punt clau d'informació actualment a Taradell. Taradell.com ens suposa una altra eina per difondre les nostres activitats. I ens sembla, doncs, que Taradell, doncs, és una eina molt important, i totes les entitats del poble, doncs, tenim un altre mitjà per difondre-les. Taradell.com en aquests darrers anys s'ha convertit en un veritable arxiu de la història local. I com que nosaltres el que fem és treballar amb la informació, diria que bàsicament és una eina de treball per nosaltres. La consultem moltíssim i ens ha solucionat moltes consultes de tema local. A part, doncs, que per la curiositat i l'actualitat que sempre té, doncs, és una bona eina de treball. Jo penso que Taradell.com s'ha convertit en un dels referents, junt també, doncs, amb segurament la web de Ràdio Taradell i fins i tot la de l'Ajuntament. Doncs, diria que entre aquestes tres webs donem tota la informació municipal, cadascú dintre dels seus termes, i Taradell.com, diguéssim, que ha omplert un espai on, doncs, des de la llibertat que permet, doncs, ser una entitat així sense vinculació amb el món públic, doncs, s'ha aconseguit una web de referència per tot el que són, doncs, agenda, opinions, activitats, que Taradell, doncs, és un poble amb, com tothom sap, un gran nombre d'entitats, i Taradell.com s'ha convertit en el referent d'aquest món, no? Aquest espai que segurament faltava omplir. I penso que la gràcia de Taradell.com, i el que, doncs, després de 5 anys l'ha convertit en aquest referent, és les actualitzacions diàries i el fet que cada vegada que hi entres trobes informació nova. Segurament aquesta idea l'ha tinguda d'altra gent, vull dir, a d'altres municipis fins i tot, però aquesta constància és el que ha fet que Taradell.com, doncs, bàsicament, doncs, tingui aquest èxit, i per tant, com a ajuntament, una web molt necessària i molt agraïts, doncs, de que feu aquesta tasca de difusió de tot el que és el món associatiu i el món públic i fins i tot privat de Taradell.